L'Ajuntament de la ciutat d'Olot ha organitzat aquest petit acte de benvinguda als nens i nenes saharauis que durant 2 mesos d'estiu faran una estada a la nostra ciutat en cases de famílies d'acollida. Infants que durant l'any viuen en camps de refugiats, sense aigua ni electricitat, i que gràcies a les famílies acollidores podran viure unes vacances en pau al llarg on viuran com un fill més. Aquest acte és possible gràcies a l'associació Garrotxa amb el Sàhara dins el programa Vacances en Pau. I el nostre reconeixement més sincer a totes aquestes famílies acollidores, voluntàries, solidàries, que acolliu aquests nens i nenes a casa vostra com un membre més de la vostra família. Tots ells repeteixen experiència, ja que havien estat a Olot els anys anteriors, procedents dels camps de refugiats del Sàhara. En aquest temps de vacances podran beneficiar-se de serveis que al seu país no tenen, com per exemple atenció sanitària, participar d'activitats i seguir les trobades conjuntes que s'organitzen amb la resta de famílies acollidores d'altres municipis. Valorar el fet que ells puguin sortir de casa seu, facin un viatge de mils de quilòmetres sols, deixant a la seva família, les seves amistats, totes les seves pertinences. Vull dir, és una mostra de coratge i de valentia que possiblement doncs, molts infants d'aquí no tindrien, perquè és un viatge dur, s'han d'esperar sols als aeroports, llavors, per tant, això comporta una complicitat impressionant. Voldria destacar, per exemple, doncs, un fet que em va passar a casa amb la primera nena que vaig acollir, que va venir una nena molt petita, que tenia escassament 6 anys, i esclar, passava els seus moments d'enyorament, perquè es trobava a faltar la seva família. I la meva filla, precisament, em va dir, diu, si em feu això a mi, no us parlo mai més. Vull dir, o sigui, és una mostra de que, doncs, veritablement, hi ha molts nens d'aquí que no serien capaços de fer aquest viatge. I alhora també doncs, felicitar-los perquè ells amb 4 pedres són capaços de jugar. I els nens que tenim nosaltres aquí, si no tenen una Nintendo o un mòbil, no són capaços de jugar. I s'inhibeixen de tota la resta de companys. Ells es van a buscar de Jaime en Jaime i es troben allà amb descampats al mig del desert i es posen a jugar amb 4 pedres, amb el que sigui. Vull dir, tenen una capacitat de reacció molt superior, fruit de que tenen una necessitat molt superior també. Jo penso que destacaria un parell de coses. El primer és l'oportunitat extraordinària que tenen de donar a conèixer un conflicte que està totalment silenciat pels mitjans, perquè hi ha molts interessos econòmics i és un conflicte de gran complexitat. Llavors, ells són els petits ambaixadors que a les nostres famílies, a les famílies del nostre entorn, fan la veu del Sàhara. I la segona és l'oportunitat que tenen també de conviure aquí, amb, com deia l'Enric, però també de rebre una atenció mèdica i una sèrie d'informes mèdics amb els quals tornen al Sàhara preparats per saber quines actuacions s'han de fer, cosa que allà és molt difícil, tot i que hi ha diferents programes de treball en temes sanitaris, òbviament no poden cobrir tot el que necessiten. Així que teniu també molta sort, nois, i teniu molta responsabilitat. Tenéis mucha responsabilidad, chicos, porque de vuestro comportamiento y de cómo actuéis dependerá que muchas otras familias quieran acoger el año que viene, así que tenéis que hacerlo muy bien, como lo estáis haciendo. ¿Vale? Gracias. Un any més estan aquí present en un acte d'aquells que fan que un se senti orgullós de ser l'alcalde d'aquesta ciutat i de la ciutat d'Olot. Crec que està molt bé, són no sé quants anys deuen ser, Enric, però molts anys que... Es va començar més de 20. Més de 20 anys en què hi ha nens saharauis que poden passar un temps aquí amb nosaltres. Jo també vull destacar que crec que el període de lleure, de vacances, de canviar l'activitat, també és absolutament imprescindible per la qualitat de vida de les persones. I estic convençut d'aquells que tenen una qualitat de vida molt dura
dura, molt dura, molt dura, perquè és això que explicava l'Enric, de viure en llocs bastant inhòspits, en el desert, de vegades en llocs amb moltes dificultats, que puguin estar situats i puguin conviure amb nosaltres en una societat opulenta, en una societat on pràcticament tenim de tot, però que siguem capaços de poder-ho compartir amb ells, crec que això també els hi va, que també els hi va molt bé, i que aquests dies que estaran aquí amb nosaltres són dies de felicitat, més enllà de les atencions que els hi dediqueu tots els pares, que crec que això, els pares acollidors, i espero que la ciutat doncs, també s'hi impliqui en tot allò que sigui necessari, no? Però aquest sentiment d'estimació que els hi feu arribar als pares acollidors, de tenir-los a casa, de cuidar-los, d'ensenyar-los coses, de preocupar-se de la seva salut, crec que també això és una cosa molt i molt positiva que segur que ells guardaran a dintre seu per tota la vida, i això els ajudarà a ser també molts millors persones, com segur que sou vosaltres amb aquesta acció que heu fet.